Última central abans de les eleccions de diumenge i últimes entrevistes als candidats i candidates de les nostres comarques. A aquesta hora del matí ja podem saludar el Cristòfol Gimeno, número 17 de la candidatura del PSC. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, gràcies. Abans de començar a parlar dels temes que afecten la comarca, deixi'm preguntar-te com està sent aquesta campanya, com l'esteu vivint? Bueno, aquesta campanya és bastant diferent a qualsevol altra, òbviament, doncs pels motius que ja tots i totes coneixem. Però bueno, és una campanya intensa, per desgràcia, amb un pèl més d'atenció de les quines hi ha hagut en altres ocasions, però bé, en principi, doncs, treballant, intentant fer la feina que creiem que hem de fer, intentant traslladar les nostres propostes de cara a la ciutadania i bé, treballant fins a l'últim dia i esperant que diumenge vagi tot bé. Comencem parlant una mica de sanitat perquè en aquest sentit, juntament amb la crisi econòmica, seran els reptes més importants que haurà d'entomar el nou govern a partir de dilluns. Amb un candidat serà ministre de Sanitat, com haurà de ser? Com serà la gestió sanitària de la pandèmia? Si guanya el PSC. Bueno, a veure, la gestió de la pandèmia ha de ser, s'ha de treballar des d'un punt de vista transversal, però el que és obvi, el que és més evident, és que el que hem de reforçar és tot el sistema sanitari. És evident que amb aquesta pandèmia han aflorat i s'han vist més palesos i més evidents totes les decisions i retallades que es van prendre en anys anteriors i veiem que tant el que és l'atenció primària com també els hospitals i altres centres sanitaris a nivell d'estructura de personal i a nivell d'espais i de recursos ha faltat. I, per tant, una de les propostes que portem, i ho hem dit des del primer dia de campanya i fins i tot en precampanya, s'ha de reforçar l'atenció primària, s'ha d'intentar que aquesta tensió que porten i aquesta pressió diària i constant que porten l'atenció primària la puguem reforçar perquè vagin una mica més esponjats i més tranquils i al mateix temps amb els centres hospitalaris, amb els hospitals, tant el personal com amb el material necessari per poder atendre aquesta pandèmia. I al mateix temps, coordinació que ho hem demanat també des del principi, bàsicament pel que fa referència a les residències, a la gestió de l'atenció a les persones, a la gent gran, la coordinació necessària entre el Departament de Salut i, en aquest cas, el Departament de Serveis Socials, perquè són aquest col·lectiu amb més de risc i, per tant, cal també aquesta coordinació. Per tant, creiem que les solucions i les propostes que plantegem són les quines en aquests moments necessitem, ja sigui per superar la pandèmia com també, d'alguna manera, per poder tirar endavant qualsevol altra eventualitat que se'ns presenti. Ja comentàvem, l'altre repte que haurà d'afrontar és la recuperació econòmica. Com s'haurà de fer per revertir, per exemple, dades d'atur, el tancament de comerços? Quines propostes concretes hi ha des del PSC? És a dir, com vostè diu, és evident que quan siguem capaços, i espero que sigui aviat, de superar aquesta, diguéssim, crisi sanitària, el que ens afecta en aquests moments a tots i a totes, a continuació vindrà aquesta crisi, aquesta tensió, diguéssim, més econòmica i social. I la manera que ho hem de plantejar és posant a disposició de tot el sector econòmic, tots els recursos i les eines que necessiten en aquests moments, tant petites com mitjanes empreses i grans empreses, per poder tirar endavant. Necessiten liquiditat, necessiten crèdits en unes condicions òptimes i allà on sigui possible i on sigui necessari i també imprescindible, recursos a fons perdut. Però cal analitzar en aquest sentit sector per sector i uns sectors necessitaran en aquest sentit un tipus de suport i d'altres necessitaran un altre suport. És evident que el comerç, que la restauració, que l'hoteleria són sectors que en aquest any i escaig que portem ja
de viure totes les decisions que s'han anat prenent, les conseqüències de la pandèmia, doncs ho han patit més, però som conscients també que en els propers mesos també hi haurà tensió en altres sectors i haurem d'estar molt atents. I aquí haurem de fer un esforç entre tots i totes i esperem que totes les forces polítiques representades al Parlament prioritzin quines són les coses importants. Haurem de posar-nos molt d'acord amb aquesta distribució de fons europeus que han de venir a Catalunya, com han de venir a tota la resta d'Espanya, per decidir adequadament allà on més cal distribuir aquests recursos. I, per tant, haurem d'estar molt atents perquè no serà una situació còmoda i fàcil, no serà d'un dia per l'altre que s'arreglarà i haurem de, insisteixo, ser capaços entre tots i totes de posar-nos d'acord amb tenir clar que hi ha propostes que les hem d'aprovar i plantejar amb un consens ampli al Parlament de Catalunya. Centrant-nos en la nostra comarca, el Bages arrossega mancances històriques, no? Pel que fa a infraestructures, tan viàries com ferroviàries. En aquest sentit, el PSC planteja inversions, planteja millores en aquest aspecte i penso en l'R4, en el peatge de la C16 i en la C55, que com a alcalde de Castellgalí li afecta de ben a prop. Sí, a veure, nosaltres ho hem en el nostre programa del PSC, perquè aquests dies amb la campanya, bàsicament, es parla molt de diferents temes, però he escoltat molt poques propostes concretes, ja siguin territorials o fins i tot d'àmbit més general al país. I, per tant, nosaltres en el nostre programa territorial plantegem aquestes millores que ja fa molts anys que els veïns i veïnes de la nostra comarca i de comarques del voltant també reclamen. I com vostè apuntava, és evident la necessitat de millorar aquesta connexió ferroviària amb els vallesos i amb l'àrea metropolitana l'hem de potenciar i hem de fer entre tots possible que es millorin les freqüències i que es millori el traçat i el temps de durada d'arribada en aquestes zones. Pel que fa referència a Renfe, per no tirar pilotes fora, és a dir, pel que fa referència a Renfe, és evident que ja s'han pres algunes decisions, que feia molts anys que aquesta línia estava abandonada. Per sort, des que a Madrid hi ha un govern progressista, en aquest cas del president Pedro Sánchez, hi ha hagut aquesta sensibilitat. Hem hagut de lamentar accidents greus amb morts i això ho hem de lamentar, però com a mínim s'han pres decisions perquè totes les millores, diguéssim, de manteniment i de contenció que eren necessàries fer en aquesta R4 s'han fet. I fins i tot ara ja s'han aprovat una inversió important que millorarà encara més la seguretat d'aquesta línia. Però no ens hem de quedar així i s'ha plantejat un pla de Rodalies que és realista, no el pla de Rodalies del que veníem, que plantejava coses que no eren assumibles. I, per tant, aquest pla de Rodalies no serà tampoc d'un dia per l'altre, però mica en mica, amb la coordinació del govern central i del govern de la Generalitat de Catalunya, aconseguirem que aquesta línia R4 sigui encara més competitiva. I al mateix temps, l'alternativa en ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que hi ha també opcions i possibilitats de millora en aquesta línia de ferrocarrils de la Generalitat, que té un altre traçat, i, per tant, tant una cosa com l'altra l'hem de millorar i aquestes comarques, aquest territori de la Catalunya central, crec que es mereix aquesta inversió. I com vostè deia també, per acabar aquest apartat d'infraestructures, tot el tema de la comunicació viària. El desdoblament de la C55, hem passat ja no sé quants consellers que han promès, que han explicat, que han dit que sí, que ara un tros, que ara dos trossos, que ara la farem, que ara no la farem, però estem igual i, per tant, el desdoblament entre Manresa i Castellbell i el Vilar crec que és una cosa que cau pel seu propi pes i que tota la ciutadania coincideix en que té que ser una realitat el més aviat possible i a partir d'aquí després aconseguir la connexió amb la C58 d'una manera ràpida per arribar als Vallesos i connectar després també amb la B40 cap a tota l'àrea metropolitana. Des de fa temps també la comarca va perdent pes industrial. En aquest sentit, des del PSC no sé com plantegeu
aquesta recuperació industrial del territori, perquè no és només un mal de la comarca, sinó també és bastant generalitzat arreu de Catalunya. Sí, no, això és, evidentment, conseqüència de tot aquest període que estem visquent, d'aquesta crisi, tot el sector industrial se n'està ressentint. I aquí, que sempre la Catalunya central hem sigut un territori captador d'implantació d'empreses, amb un esperit emprenedor, de desenvolupar projectes que potser en altres llocs no era viable, crec que hem d'aprofitar aquesta oportunitat i aquesta història. I tenim molt sòl industrial, tenim empreses punteres, tenim capacitat per poder coordinar-nos i crec que hem de posar en valor això que hem fet durant molts anys. És evident que hi ha sectors que ara en aquests moments serà molt complicat de tornar a recuperar, però insisteixo, tant al Bages, al Berguedà, al Solsonès, a l'Osona i l'Anoia, tot el que és la Catalunya central ha tingut aquesta tradició industrial i haurem d'estar al costat de les empreses, de la petita i la mitjana empresa, de les grans empreses i amb aquesta proposta que s'ha plantejat també de rebuda de fons europeus, distribuir-lo, com deia abans, en els sectors que creiem que són més estratègics. Hi ha un canvi important aquí al Bages, sobretot, per tot el que fa referència al sector de l'automoció, del que ha depengut i encara depèn en un percentatge alt la comarca del Bages, el sector industrial. Hi ha un canvi, però jo conec alguns projectes que s'estan adaptant a aquests canvis i a aquestes necessitats i haurem d'acompanyar-los des de les administracions perquè puguin acabar de tirar endavant i consolidar aquests projectes de canvi que constantment segueixen endavant. I també aprofitar l'altre eix estratègic que també al Bages, però que irradia a d'altres comarques, que és el tema del sector miner, l'activitat química que després es pot desenvolupar al costat d'aquesta activitat, l'hem de potenciar, l'hem de consolidar i hem d'aprofitar totes les oportunitats que en aquest sentit té. Per tant, hi ha sòl industrial, hi ha talent, hi ha capacitat d'empreses, d'emprenedors i haurem de coordinar-nos i posar-nos, com deia, d'acord amb els sectors, entre les administracions i els responsables de les empreses per tirar endavant els seus projectes. I lligat amb el que dèiem abans, també disposar d'aquestes infraestructures que ens comuniquin amb el port i amb l'aeroport, perquè jo sempre ho he dit, és a dir, no és que demanem, ho he fet com a alcalde de Castellgalí, no és que demanem el desdoblament de la C55 perquè sí o l'alliberament de la C16 perquè sí, és a dir, això ens treu competitivitat a nosaltres des d'un punt de vista de ciutadà per poder-nos desplaçar, però també la competitivitat per a les empreses i qui es té que situar a l'hora de decidir el lloc on se situa l'empresari o l'emprenedor. Una última problemàtica que volia posar sobre la taula i que pateix la comarca també són les ocupacions d'habitatges a les quals han de fer front alguns pobles. En aquest sentit, com s'hauria d'afrontar la situació des del govern? Bé, les ocupacions d'habitatges, hi han d'haver, és a dir, ja hi ha algunes eines, però jo crec que hi han d'haver canvis legislatius en aquest sentit i que l'ocupació una mica que s'ha fet, que hem vist d'habitatges en aquests últims mesos, aquests últims temps, la puguem revertir. I després s'han de fer polítiques d'habitatge, habitatge de lloguer, habitatge de lloguer assequible i posar-lo a disposició de la gent que ho necessita. És a dir, s'han de fer les dues coses. Per un cantó, ser contundents i modificar algunes lleis que no permetin aquestes ocupacions una mica com s'han produït i, per un altre cantó, potenciar les polítiques d'habitatge amb construcció i rehabilitació, si cal, d'habitatges i, per un altre cantó, donant habitatges a un lloguer assequible a qui ho necessita. Doncs, abans d'acabar, aparquem la política, aparquem les eleccions i deixa'm fer-te 5 preguntes molt ràpides per acabar d'una manera més distesa l'entrevista. Ens agradaria que ens recomanessis un llibre, una pel·lícula i una sèrie.
Un llibre, una pel·lícula i una sèrie. A veure, el llibre és un llibre que estic llegint ara, és del Jorge Bucay, és un de petit i amb contes, diguéssim, petit. Es diu Cuentos para pensar. I, per tant, és del Jorge Bucay, el recomano, el tinc a vegades per quan necessito allò una mica de temps i a vegades d'autoestima i el faig servir. Per tant, el llibre és Cuentos para pensar de Jorge Bucay, el recomano. La sèrie estic ara una mica enganxat a Netflix i estic al The Crown, que la recomano. No sé per quin vaig, però ho vaig fent a estones quan puc i em desenxufo. I finalment em deia la pel·lícula. Sí, la pel·lícula, doncs, per mi una de les pel·lícules, Memòries d'Àfrica, és la quina... És una mica vella, però aquestes no passen de moda. The Crown està provocant... Ens la recomana gairebé tothom, The Crown. Les dues últimes. A mi m'ho van fer de recomanar-me-la, vaig mirar, dic, faré un o dos i a veure com va, i no. Bé, de moment vaig seguint. Una bona sèrie. Algun hobby que t'hagi sortit durant el confinament? Algun? Hobby, afició. Afició? No, segueixo. Darrerament, des de la pandèmia i això, doncs, camino molt més, amb la meva senyora, doncs camino molt més per aquí pels camins i rutes, senders d'aquí del municipi de Castellgalí i, per tant, doncs, camino molt més del que ho feia abans i això, doncs, va bé perquè també és saludable i convenient. Totalment. I, per últim, un lloc del Bages. Amb quin et quedaries? Un lloc del Bages? Ho sento, però aquí sí que no hi ha discussió. Castellgalí, on he nascut, on visc, on el meu projecte de vida segueix, amb la meva família i, per tant, jo sempre dic Castellgalí, el millor poble de Catalunya. I a vegades, quan la gent no sap identificar on està Castellgalí, faig la broma que els dic tenim al costat un poble que es diu Manresa i un altre que es diu Sant Vicenç de Castellet. Manresa i Sant Vicenç són més coneguts, però Castellgalí és el punt d'atracció i el punt important. Doncs amb això ens quedem, amb això acabem. Cristófol Gimeno, número 17 de la candidatura del PSC. Moltíssimes gràcies per ser avui a la central. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres i a disposar.